Bon dia, el meu nom és Joana Romero, soc nascuda a Mallorca. Els meus pares eren d'origen castellanoparlant, concretament d'Andalusia, i jo vaig aprendre el català a l'escola pública. Allò va fer possible que fes el que més m'agrada, ser mestra d'infantil. No deixeu que els vostres fills perdin les oportunitats. Quan més grans siguin, menys oportunitats tindran d'aprendre l'idioma. Per favor, deixeu que siguin lliures aprenent el català. Bon dia, som d'Ismael, tinc 9 anys. Som de Ghana i quan vaig arribar aquí tenia 10 anys. A casa parlo infantil i també sé parlar castellà i català. Aprendre català a l'escola m'ha servit per sentir-me integrat amb els meus amics de futbol i amb la gent de la meva poble, Bunyola. I espero que aquí en un futur me serveixi per ser policia o bomber. El meu nom és Estela. Jo vaig anar a una escola de parla catalana, encara que els meus pares eren peninsulars i la llengua vehicular del domicili era el castellà. Anar a una escola en català m'ha facilitat l'accés a un món laboral molt més ampli. Actualment també xerro en català amb els meus 2 fills perquè puguin tenir les mateixes oportunitats que jo.